Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí, doncs jo també aquí, Refi Rider. I avui ens trobem de ruteta amb els dos Lowriders i la ruteta que farem serà anar cap a França, cap a les Gorges de Calamús i també una visiteta al poble que es diu René-le-Château. Val? Us agrada el meu francès, eh? El parit, us agrada el meu francès? Doncs això, si voleu veure com funciona aquesta ruta, com anem amb els Lowriders i els llocs que visitem, perquè les Gorges de Calamús s'ho val la pena. Intro i arrenquem! Hola, què tal i com esteu? Vinga, va! Doncs ara ja sí, després del primer repostatge aquí a Puigcerdà, sortint ja direcció cap a Bourmadam, arrenquem la rua, que es baix cap a Vilafranca de Conflent, serà la primera parada. Ara en teoria aquí agafem la N20, que diu el Marc, que jo és que no he passat mai per aquí, però bueno, ja ho veurem, ja. I diu que un cop agafada la N20 fins a Vilafranca de Conflent es pot anar una mica a saco. Allò que cadascú vegi el ritme que vulgui i veurem aviam quin ritme agafem. Ai, ara estic escoltant la Rosalía, que ho sapigueu. Mare de Déu, Ramon, t'estàs tornant boig. Te quiero, bye. Como mi bye. ¿Por qué no nos ejecutáis y ya acabamos con esto? Vale, prou de cantar la Rosalía. Com canvia, eh, el rotllo de França a Espanya. I mira que hi ha, què, 10 quilòmetres? Adéu! Oh, això ja m'agrada, ja sabeu què em recorda? El coll de la creueta, de la Molina. Des de Castellà de Nu fins a Molina. Espectacular! No volia gravar tants trossos de mig del camí, volia gravar més els punts importants del final, però és que estem fent una carretera que venim d'allà, espectacular! They ask you how you are, you don't just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. És que estem fent una carretera que venim d'allà, espectacular, molt guapa, les fa estar molt bé. Estima que tenim molta caravana i anem molt de passeig, però escolta'm, estem en un lloc preciós. En aquesta carretera va baixant, va baixant, va baixant, i em sembla que anem a parar una central hidroelèctrica que hi ha aquí baix. La ruta perfecta, jo no havia estat mai per aquesta zona. Mireu, mira quines muntanyetes més maques aquí dalt. Visca el Pirineu, no cal pas anar als Alps per veure coses molt guapes. Que maco el poble, mira un poble així també ha de ser guai. Uita, mira que maco. Maricà, Rifle, rifle.
Com escalfar-li el morro a un R, eh? Per un Slow Rider. Ale, sembla que pujarem algun coll, eh? Bé, m'agrada, m'agrada. Però què? Que avui encara no us encantarà la iniciació de la colla que sortim en moto? En primera posició i davant de tot, Rubén amb la seva BMW F800R. Uey! En segona posició, el Jordi amb la seva CB500X. Uey! En tercera posició, Rafi Rider i la seva pobilla. Uey! En quarta posició, el Cito amb la seva Africa Twin 1100 Adventure Sports. Uey! En cinquena posició, la iaia de les motos que estan aquí avui amb nosaltres, Germán amb la seva CBR600F del 90 i pico. Just després, en sisena posició, el Xavi amb la seva BMW, no sé quina versió és, 650, també bastant velleta. I en última posició, però no per això menys important, el Marc amb la seva BMW F800. I aquí, aquesta és la iniciació d'avui de la roteta amb els Slow Riders. Carretera Slow Rider total, això, eh? Ja ho sabeu, Pep Requena, gent organitzadors varis de la Rider. Mireu quin lloc més bonic estem passant. Si no sabeu per on anar a la pròxima Rider, per aquí és un bon lloc. Ara fot calor, eh? Pensava que faria més bo aquí del Pirineu, però no. Segueix apretant la vida. Tercera, segona, el xerpa d'avui, us ho piqueu, és el Rubén, que com que és ciclista, i és un ciclista potent, amb cames d'aquelles, amb pistons, doncs ens porta per unes rotetes d'aquelles que fa ell abans en bici, i guapes, eh, perquè mireu, mireu per on estem pujant. Què fa el Rubén? Què diu que passem? Demà no, passarem pas. Aquesta carretera és per passejar, no és pas per córrer. Però el Jordi s'ha vist amb avantonat, eh? Ya, tío. ¿Eh? Ya teníamos de mono, pero no pude hacer curva. Ya, tío. Vinga, doncs va, arrenquem d'haver fet aquí una mica de mos i un cafè i ens endinsem a dins les gorges de Garamús. Vinga, ja ens endinsem a dins les gorges de Garamús, eh? Tenim en vermell. Vinga, som-hi.
Wow, això va mal, eh? Ah, és guapo! Mira, mira les fotos de darrere! Ep, em truca el Cito. Hola, Cito. Què passa, ens hem colat? Jo crec que us heu colat. Heu agafat un trencant a l'esquerra, vosaltres? No. Pues em sembla que us heu colat, doneu mitja volta. Esteu al castell aquest o no? No. Doncs... Sí, don... Sí? Pues... No, jo crec que us... Jo crec que us heu colat, eh? El Rubén estava seguint el... Em sents? Sí. Que el Rubén estava seguint el track i ha agafat aquest trencant i diu jo crec que el Marc se l'ha saltat perquè està molt mal indicat i nosaltres ara estem parats aquí trencant. Si gireu cua ens trobareu. Vale, doncs això, us esperem aquí al trencant, vale? Tirem, va! Ens hem hagut de reunir perquè alguns s'havien saltat el track i el Xavi, com heu vist, m'estava esperant a mi, el Rubén ha esperat el Xavi i els altres, bueno, el Rubén és el que anava amb el track i els altres, doncs, s'han trobat carrers que s'han saltat el track. Vinga, cap al Gené-le-Château. Que us explico una mica què és aquest poble de Gené-le-Château. Aquí en aquest poble francès és on la... on es van trobar restes de la descendència de família de Maria Magdalena. I si vosaltres no sabeu qui és Maria Magdalena, és la que va ser, en teoria, novieta de Jesús, de Jesucrist. Hi ha documents que diuen que Jesús sí que va tenir descendència i amb Maria Magdalena, i per tant, doncs, la teoria és que aquí, on el Gené-le-Château, trobarem un lloc on hi ha, doncs, restes de la descendència de Jesucrist. En teoria, les restes estan en una torre, això ho acabaré d'investigar perquè no sigui mentida, però veurem una torre espectacular, com un castell preciós, i en teoria les restes són allà. Allà en si és cert, i bueno, pues fem una mica de culturilla general, em fa il·lusió. El Marc i el Rubén són els que van proposar la ruta fins a les Gorges de Calamús, i jo vaig dir, home, que hem d'arribar a Gané-le-Château, que m'ho va proposar la meva cunyada, i em va explicar una mica això, i dic, epa, pues mola, mola, i jo vull anar-hi, mira, mira, mira que maca l'estampa, tu. Mira que guai, eh, la carretera també, eh. Està flipant, tio, passa, passa. La mare que el va parir i que se m'ha espatllat a la moto. I que se m'ha espatllat a la moto. Ojo, el nen amb la 49 trucada, tio. No m'havia passat mai que un amb una 49 me l'avantés, tio, que fort. Cito, que t'apreta una 49. Festival del film insòlid. Ojo amb el nen de la 49, eh? Què dius?
Girem, girem. Que per passar s'ha de pagar 4 euros. I això és gravíssim, eh? Toma por culo. Toma por culo, diu el Ramon, que era l'interessat en el xató. No. Pues vaya fiasco. A fora! Fora d'aquí, tractor! No podem anar enlloc, hòstia. Després de fer el pallús... Arrenquem ja, que ens està fotent una calor que és que no es pot viure. I hem trobat un lloc per veure, per parar i fer un refrigeri. Oh, quin escarrot més cuqui. Ai, quin dos cavalls més cuqui. Ara, en teoria, farem un port de muntanya top del Tour de França. Regal del Rubén, el nostre xerpa ciclista. I esperem que allà faci una mica més de bon temps, perquè aquí està apretant tan fort la calor. Mira, la gent d'en Magí. D'en Magí. No passeu ràpid per davant de la gent d'en Magí, que si no ens multaran. Bueno, seguim la ruta. No sé si ho haureu pogut veure perquè m'estava fent errors les dues càmeres. No sé si haureu pogut veure unes segones gorges que s'han presentat de gratis aquí. Seguim pujant el Font Romeu. I fa més fresqueta, ara no fa tanta calor. Vas tu quin port de muntanya, nen. Home, port, cap amunt. Això fa més pinta de ser el Tour de França, eh? Home, port, nen. Així s'avança a pujar metros amb aquestes paelles així. Ojo a la carretereta, nen! Com s'enfila, quin estel jo que s'ha fet això. Uau, el lloc és preciós, eh? Uau, el lloc és brutal! Però és brutal és poc, eh? Mireu quines vistes, gent! La mare que em va parir, nen, quines vistes! Moltes gràcies. Uau! Espero que es vegi com ho estic veient jo, això. Ja estic gravant, no? Sí. Espectacular, nen.
far. Now I dwell in the sand like a fish on land. Like a fish on land. Ara sí que m'agrada on m'has portat, nen. Com estem, Marc? El coll de Palieres, eh, que sí, germans? Poder no aniríem tan ràpid com voldríem anar tan ràpid, però... 2.000 metres, no, home, no. Ara aquesta velocitat és la bona. És l'ou raida. Think I might be hooked on you. Mireu per on hem pujat, nen. I love the things you said to me, it seems like you like me too. Tot això hem pujat en un moment. Per l'altra banda, tot el cos que ens queda per fer ara... Canceled all my plans to be with you tonight, tonight. So just sit. Bé, i després d'abandonar aquestes vistes precioses del cot de Palieres, tot el que puja, baixa. Ja ens anarem. I ens anarem. Què? Ho soc. No parlo sol, parlo amb els meus subscriptors. Doncs pues anem a baixar. Yes, ara em puc cordar molt fort, em puc cordar el mono, gent, perquè tingueu com cordo el mono. Ara hi ha aquestes carreteres tan espatllades que perden una mica mala. Mira, les vaques per aquí escampades, tu. Toma palleta ja, vingui, cap avall. On són aquells fenòmenos? Que els gravarem des d'aquí dalt. Vaques! Mireu, m'encanten les preses, m'encanta quan hi ha aigua pel món. Una eternitat més tarde. Pues vaya amb els Slow Riders! Són slow, but they don't stop! No, res. Hem tingut un problema, portem molta estona aquí parats, aquí abans de Merens en les Banys, o com es digui, perquè ens hem separat baixant del coll de Peniers, aquest o com es digui, i resulta que ells han anat tirant i nosaltres hem pensat, hòstia, dic, s'haguessin parat, i no s'han parat, i resulta que han anat tirant. Són a Puigcerdà, nosaltres estem aquí, encara hem de fer el coll de Puigmorens. I que s'esperin, que nosaltres els hem estat esperant molta estona. Res, malentesos que passen, no aconseguim comunicar-nos els uns amb els altres i quan ho hem fet, doncs això, ens han dit que estaven a Puigcerdà i que ens esperaven. I és que realment la ruta està sent molt guai, però hi ha hagut aquest contratemps, que no és greu. Ja començàvem a patir per cosetes pitjors. Ha sigut això? No problem. És a dir, ja està, ens hem separat, ells han tirat pensant que els seguíem, nosaltres hem pensat que els havien deixat enrere, que s'havien esperat a algun lloc i no els hem vist, i coses que passen. Doncs res, gas i a pujar el col de Puigmoret. Seguim amb la ruta. Bueno, vosaltres no ho veieu, però estic en un entorn molt idíl·lic, estic de vacancetes, i des d'aquí doncs us acomiadaré el vídeo i de pas acomiado temporada. Ja sabeu que quan acaba l'agost dedico el setembre doncs a començar bé el curs, a concentrar-me en l'escola, i per tant doncs faig un mes i mig de vacancetes d'edició de vídeos. Tot i això ens trobarem en la Rodibook el dia 2 i 3 de setembre a Viella. I no sé si hi haurà temporada 4, creuem els dits, esperem que sí, però si ve temporada 4 canviaran moltes cosetes que més endavant us aniré avançant, si és el cas, i si no, seguim-ho per Instagram. Doneu-li molt de carinyo al vídeo, si us ha agradat, compartiu-lo i subscriviu-vos i activeu la campaneta, que esperem que ben aviat doncs, puguem portar alguna coseta, i si no, doncs ja ho anirem veient. Que vagi molt bé, ens veiem a la pròxima i que acabeu de tenir un bon estiu. Ciao.